Hello, everyone. Welcome to the Kennedy Center. Welcome to the Kennedy Center. Welcome also to this concert co-produced by the Smithsonian Folklife Festival that is happening this week and the next week in the National Mall. My name is Pablo. I'm just going to be the presenter, and then you are going to hear them. I'm really happy because I have been working for this project almost 2 years, choosing people from Catalonia to come here to share with you. This has been a long research, but I think we have made great decisions. One of those are having the Cobla with us. The first thing is that the Cobla Catalana del Sons Essencials is an 11-piece ensemble that combines the traditional instrument of the Cobla with the voice and percussions from all around the world. When we said Cobla in the 11th century, Cobla means in Catalan, in Catalonia, all kind of musical groups in the 11th century. But in the 19th century, Cobla started being related with one special kind of music, this 11th ensemble that you are going to hear now. Related with the sardana, with the national dance of Catalonia. This was the music for this kind of dance. What we love about this group is that they are really versatile. They present Catalan rhythms such as sardana, jota, valpla, and rumba. And also they are mixing traditional instruments like tenora, tible, fiscorn, and flabiol with modern instruments as the guitar, voices, and drums that they are not part of the traditional cobla. They have released 3 albums, and I want you to hear especially this mix between the tradition and modernity, because I think it's what it's special. They came here from Catalonia to be presenting on the Washington Mall. You can join us. You can learn also with us the sardana. Tomorrow we are resting, but the next day we are going to be there working hard for presenting the Catalan culture. Please welcome La Cobla Catalana del Sons Essencials. Thank you. Diu que en un primer moment hi havia Déu, i Déu va dir, facis el contrapàs. At the very, very first moment, God said, I will do the contrapass. Contrapass is a Catalan dance, a really old Catalan dance. Després Déu va fer altres coses. Els rius, les muntanyes, els mars, i quan ho va tenir tot enllestit, va agafar el contrapass i el va posar a Catalunya. After creating the contrapass, God did other things. Did the seas, the oceans, the mountains, and all the other things. And then he took the contrapass and he put it in Catalonia. Do you understand? Yeah. Do you understand? Thank you.
Després Déu, veient que el contrapàs estava sol a la terra, una nit li va infondre un son molt profund i mentre dormia li va arrencar una costella. Samen. He's using very difficult words in Catalan. That is a bit difficult to translate. But so one night when the contrapass, this dance, was sleeping, God took a rib from the contrapass and created the sardana, because contrapass was too lonely in Catalonia. So now contrapass has sardana as partner. Jo crec que diu més coses de les que jo explico. He thinks I'm inventing something, but no, I'm doing a... Una sardana que es diu Nosaltres decidim, we decide. Escolteu els cants del nostre poble que ja flaira arran de la mar, la fi d'aquest malson. Cridem ben fort, nosaltres decidim. Escolteu els cants del nostre poble que ja flaira arran de la mar, la fi d'aquest malson. Cridem ben fort, nosaltres decidim. Amb la flama encesa ballarem la sardana. El nostre cor traça el camí que ens cal i el que ens cal és sempre la llibertat. Volem la terra lliure i el món sencer. El nostre crit, nosaltres decidim. Diguem-ho clar, nosaltres decidim. I a tot un poble ningú el pot aturar. Diguem-ho clar, aquesta terra és terra de llibertat. Amb la flama encesa ballarem la sardana. El nostre cor és el camí que ens cal i el que ens cal és sempre la llibertat. Volem la terra lliure i el món sencer ha d'escoltar. El nostre crit, nosaltres decidim. Diguem-ho clar, nosaltres decidim. I a tot un poble ningú el pot aturar. Diguem-ho clar, aquesta terra és terra de llibertat.
Una de les altres danses nostrades de Catalunya és el ball pla. És un ball que es balla en parelles i a moltes places el dia de la festa major. So now we will play another very typical Catalan dance that is used to dance with couples. So I guess if somebody wants, there's some place here. Sí, sí. Aquest ball pla parle de ballar-lo amb passió i incite a tots els sants de foc que tenim a Catalunya. So the lyrics are about dancing with a lot of passion and yeah. Benzim, amb ulls de falsa innocència que la ring-ring i bé saps per experiència benzam que això m'encén com un misto que la ring-rang. Has despertat el dimoni. El teu és el morteret que la ring-ring
La cobla tradicional de sardanes catalana té aquests instruments que tenim aquí de vent, però no té percussió. So the traditional cobla, the Catalan cobla, so it has these instruments, these traditional instruments, but it doesn't have the percussion, any percussion or any voice. Només té un tamborí molt petit, molt petit, molt petit. Just a little. Just like this tambourine, but it's really small, so almost no percussion. Nosaltres pensem que el segle XIX, que és quan es va crear la cobla, So in the 19th century when cobla was created, algunes famílies catalanes importants van fer-se rics traficant amb esclaus des de l'Àfrica cap a Cuba. So then a lot of Catalan families made a lot of money trading with slaves, bringing them from Africa to Cuba. És clar, Catalunya és un país que té una Mare de Déu negra, una que en diem la Moreneta. So we have it's a really iconic version that we have in Catalonia, and she's black, she's dark. Dark, yeah. És normal que la Mare de Déu s'emprenyés amb els catalans i com a càstig ens va deixar sense percussió i sense ritme. And this Mother of God got really angry and she took from us the rhythm of percussion. Més tard hi va haver altres catalans que van traficar amb Sud-amèrica, però no ho feien amb persones, ho feien amb teixits, eren els gitanos catalans. So some years later other Catalan families traded, but not with persons but with fabric and so decent things. Llavors la Mare de Déu ens va perdonar i no només ens va tornar el ritme i les percussions, sinó que ens va regalar la rumba catalana. So then the Mother of God, la Moreneta, forgave us and she brought us again back the percussion and she gave us the rumba catalana. Cantadors de cançons, clarinets, flabiols, tibles i equipada amb timbals, amb llicència de ritme, expedida amb despatxos siderals. Redimit aquest poble de la seva pena, imposada per la verge bruna, per haver traficat amb vides morenes. I ara arriba la cobla, equipada amb timbals, amb llicència de ritme, expedida amb despatxos siderals. Arriba la cobla, equipada amb timbals,
amb llicència de ritme, expedida amb despatxos siderals. I ara dins de la cobla, com si fos tot normal, com si els sons de la terra sonessin al bar musical, de manera quotidiana i natural. I ara arriba la cobla, equipada amb timbals, amb llicència de ritme, expedida amb despatxos siderals. Refira el gladiol, ai, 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 li respon el tiple, la tenora m'enamora, ai, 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 vista pel trompetista, amb llicència de ritme, expedida en despatxos siderals. Una dansa catalana molt nostrada és la jota. I ara us oferirem una jota que parle d'anar al comerç de proximitat, a la botiqueta del poble. So now we will play a jota, another very typical Catalan dance, and this one talks about going to the market, the next street market, and buying the local products. And I comença amb uns crits i càntics que encara podem sentir alguns mercats catalans. And it begins with some voices saying things that we still can hear in the Catalan markets. Tovalloles ben peludes! Sardina fresca! Cardorrals en dono dur! Encara belluga! Nena, tinc les calces a 2 euros! Tisores i ganivets i tovalloles ben peludes. És el dimarts prenc la cabassa, el mercat és el dimarts en compro naps, el verdoler de la plaça, que malgrat els mal de caps, l'hortet cuida amb força traça. Hey!
mercat és el dijous. El dijous a mi em captiva. El mercat és el dijous. El dijous en compro nous, vi negre i oli d'oliva. Que els de la cooperativa bé que s'han de guanyar el sou. Banderes i samarretes, i el mercat és el dissabte, i el dissabte tot s'ho gasta per defensar la terreta. I els paios de l'assemblea hi han muntat la paradeta. Una cançó que anirà al nostre pròxim disc i que es diu Europa vaig, d'Europa vinc. I és una cançó que parla de l'Europa dels pobles, l'Europa que ens agradaria a nosaltres. So this next song will be in the next CD and it says I go to Europe, I come from Europe, and it talks about the Europe of the people. I també de l'Europa que no ens agrada, l'Europa insolidària, l'Europa del diner, l'Europa de la discriminació. And it talks also about the Europe that we don't like, that it's the Europe with a lack of solidarity and the Europe that cares too much about the money. Sempre fa por quan priva el vil llenguatge del diner, desatenent l'angoixa del carrer, fent emmudir l'esperit, la raó. Associacions per enriquir els més rics, fent els ulls clucs i orelles de barbera, mentre quina por que em tinc. Europa vinc, Europa vaig, quina por que em tinc, quina por que em faig. Europa vaig, d'Europa
un ritme ballable que es diu seguidilles I que ve del sud de Catalunya. So now really danceable rhythm that comes from south of Catalonia. M'aixorreixida. La primera que canto m'aixorreixida. La primera que canto m'aixorreixida. Ningú no em guanya. I en cantar seguidilles ningú no em guanya. I en cantar seguidilles ningú no em guanya. Això de les seguidilles, antigament, fa molts anys, el públic, ballador, pagaven $5 per una seguidilla. For one seguidilla. So some years ago, the people who wanted to dance, they used to pay something and then the band would play another seguidilla. I la filla de l'alcalde sempre en tenia moltes, perquè en pagava moltes. I els més pobres en tenien una, perquè pagaven només una. And the daughter of the mayor, who was rich, so she had a lot of seguidillas. But the poor people, just one or none. Aquí, com que no som ni rics ni pobres, en fem tres, I així fem parell. And we do just three, because we are not rich, not poor, just in the middle. So. The third one. The last. A veure el mar. Seguidilles vingueren a veure el mar. Seguidilles vingueren a veure el mar. Volem pa amb oli. So now you may have to sing now. So yes. Volem pa amb oli, it means we want
bread with oil. And when we say oil, we suppose, of course, it's olive oil, but we just say oil, okay? Pamb oli volem. So, oil with bread we want. Volem pamb oli volem. We want bread with oil we want. Volem pamb oli volem. Three. So, third time, the same. Si no ens en donen, no callarem. And if they don't give us bread with oil, we won't shut up. Volem pamb oli, pamb oli volem. Pamb oli. Volem pamb oli, pamb oli volem. Volem pamb oli, pamb oli volem. Si no ens en donen, si no ens en donen, no callarem. No callarem. Volem pamb oli, pamb oli volem. We want pamb oli, pamb oli volem. Thank you.
des del seu ritme calent. I el rescat de la guitarra que arriba al cor de la gent. I el rescat de la guitarra que arriba al cor de la gent. Lai lo lai lo lo lai, lai lo lai lo lai lo lo lai. Aquesta filigrana ens agrada celebrar que la rumba I la sardana avui es donen la mà. Que la rumba I la sardana avui es donen la mà. Lai lo lai lo lo lai, lai lo lai lo lai lo lo la. Que la rumba I la sardana avui es donen la mà. El garrotín, el garrotán I a la vera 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 de Sant Joan. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. I allà a la ciutat de Lleida, en començar el segle XX, entre paios I gitanos van inventar el garrotín. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín és de Lleida I ha voltat per tot el món. Ha arribat a Washington I ara el canta tothom. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. I és un plaer dur la cobla que volti per tot el món. Moltes gràcies, Smithsonian, moltes gràcies, Washington. El garrotín, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotón, vera, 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 vera de Sant Joan. I escolteu-me, bona gent, escolteu aquest glosat, un cant per la llibertat I Catalunya independent. El garrotín, el garrotón, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotón, vera, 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 vera de Sant Joan. We come from Catalonia, and we love democracy. Catalunya serà lliure, Catalonia will be free. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant, I a la vera, vera, vera de Sant Joan. La darrera I no en fem d'altra, la darrera I no en fem més. Perdoneu-nos, cavallers, si hem comès alguna falta. I anem fent la despedida, fem les darreres cançons I salut I llarga vida a tots els pobles del món. El garrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotín, vera, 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 vera de Sant Joan.
si hi ha temps, farem un bis, pot ser? Another? Si l'organització ho permet. Sí? Eure, digues-lo del disco, home. Let's talk about business. Tenim discos, no sé, Marcel, ho pots dir directament, no? Tenim discos i a la Laia per aquí tindrà discos nostres per si us voleu emportar un record a casa. So Laia up there, she has some CDs. Not up there, it's back there. Okay. Somewhere there. There are some really beautiful CDs. So please take some. I samarretes. Oh,
Thank you for joining us at the Millennium Stage. For more information about upcoming Millennium Stage programming, please visit us online.